fer entrar aquesta Lleida interior, aquesta Lleida de comarques de muntanya, aquesta Lleida potent amb oferta turística en el sentit de natura, en el sentit d'oferta desestacionalitzada també, de neu, hivern i d'estiu també, d'esports d'aventura a les comarques de muntanya, de patrimoni, de cultura, de gastronomia, de negoci també, turisme de negoci que arreu del territori a la Plana de Lleida podem oferir i podem fer també. Totes les comarques estan representades dins del paraigua del Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida en l'estand de Catalunya.